Han començat aquest Notícies Migdia amb les imatges dels primers turistes alemanys arribant amb avió a Eivissa. D'aquest pla pilot i també de les actuacions que du a terme el Consell de Mallorca a través del seu pla de reactivació turística han parlat precisament avui la presidenta de la institució Catalina Cladera amb els agents consolars de les ambaixades britànica, alemanya i francesa, entre d'altres. Amb tots ells ha tractat els principals dubtes dels turistes. En aquest moment, ha explicat Cladera, un dels temes que més preocupen és el fet que amb la nova normalitat, la targeta sanitària aquest mes de juliol no cobreixi l'assistència a molts de viatgers, sobretot aquells que són procedents de països escandinaus, ja que des d'allà hi haurà l'ordre de no poder viatjar encara. Volen treballar-ho de sa mà dels cònsuls, perquè ells sí que són aquest enllaç amb molt de turistes que en algun moment, quan són aquí, necessiten alguna informació o tenen algun dubte, inclús quan són aquí, o han de partir del seu país. No? I per tant, nosaltres aquí, el Consell de Mallorca, des de les oficines d'informació, des del Departament de Turisme, tot a disposició per poder informar. En general, també un telèfon d'informació, amb un WhatsApp, perquè els turistes puguin disposar d'aquesta informació, com deia, i també els cònsuls també disposin d'aquesta informació.